El projecte d'ocupabilitat adreçat a joves Fit for Jobs segueix el seu rumb. 29 alumnes continuen encara dins del programa que vol formar joves en situació d'atur en l'àmbit de la programació. La Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat coordina el Fit for Jobs a Catalunya. També participen empreses del sector TIC que preveuen la contractació dels alumnes que superin la formació. És el cas de la multinacional Everis, entre altres. Fit for Jobs està impulsat per l'Associació Comunitat de Redes de Telecentros i finançat per la Comissió Europea. Ja fa dies que els alumnes han passat l'equador del programa. En total rebran 180 hores de formació en programació a través del llenguatge Java i bases de dades, però també s'inclou un mòdul de competències transversals. L'objectiu és que aprenguin a descobrir altres possibilitats i desenvolupar-les. En aquest sentit, han tingut l'oportunitat de conèixer el director general de Microsoft Catalunya, Jordi Marín, que apunta que el mercat manifesta una demanda real de perfils en formació tecnològica. A part de les dades teòriques, que més o menys les coneixem tots, no? I que parlen això d'aquest horitzó 2020 a Europa de 900.000 llocs de treball en l'àmbit tecnològic, nosaltres que vivim cada dia, nosaltres tenim, per exemple, associats partners, no? de Microsoft, i aquests partners t'expliquen cada dia les necessitats de gent que no poden cobrir. El perfil dels joves és molt heterogeni. Molts no procedeixen de carreres tecnològiques i, malgrat els dubtes i pors inicials, sembla que la seva reorientació cap al món TIC està sent un èxit. Per exemple, hi ha un parell de nois que tenen formació de psicòlegs o de sociòlegs. Descobreixen que algunes de les coses que van aprendre en els seus processos formatius anteriors realment els hi són útils. No? I que els estan incorporant, no? Estan descobrint un sistema, un camp que ens pot semblar i que és el de la programació, l'escriure línies de codi, però com que el resultat i el que obtenen és tan evident i tan útil, en seguida s'hi enganxen. No? Llavors, bueno, diguéssim, aquestes pors s'han anat diluint i aquestes alçades jo diria que estan totalment diluïdes. Hi ha espai, per dir-ho així, per aquells que purament són tecnòlegs, no? I es formen en carreres o en formació tecnològica de real, però hi ha molt espai i cada vegada més espai cap a aquest mix, no? Entre entendre uns determinats mons i entendre la tecnologia i com aquests mix generen moltes noves oportunitats en el propi mercat. No solament les que ja hi són, sinó que inclús a vegades generen noves oportunitats, nous negocis o nous àmbits de treball. Els participants, com l'Alba, també hi estan d'acord. Però, no sé, és més una oportunitat que m'ha arribat, doncs aprofitar-la, i si em sento bé, si em sento còmode i veig que me'n puc sortir, és una oportunitat i crec que puc tirar endavant i m'agrada la idea. Everis s'ha compromès a contractar a 22 joves un cop finalitzi el programa formatiu. Ara s'està treballant perquè els alumnes restants també trobin un lloc de feina i aconseguir la plena ocupabilitat. Col·locats en aquests moments n'hi ha dos. Tenim l'acord amb l'empresa Everis de a partir de setembre col·locar-ne 22 més. I estem treballant perquè els 6 que ens quedarien també trobin l'oportunitat de treball amb altres empreses. Penso que aconseguirem un nivell d'ocupabilitat altíssim, molt més alt que en processos semblants, no? Diguéssim, que s'han donat. No? Tindrem uns resultats molt satisfactoris que, en definitiva, l'objectiu és que trobin ocupació. Alumnes com el Jean Carlos ja han començat a treballar. Amb 24 anys i dos cicles formatius superiors a les esquenes, aquesta és la seva primera oportunitat laboral dins del món de la tecnologia. He conseguido trabajo, los de la Generalidad se han portado súper bien, nos están buscando muchas empresas para que si eso todos acabemos trabajando y he conseguido trabajo, bueno, empecé el miércoles y llevo unos días, estoy muy cómodo, estoy aprendiendo también. Els alumnes del Fit for Jobs també han visitat l'espai de coworking Makers of Barcelona. D'aquesta manera han pogut conèixer de primera mà altres formes de treball més col·laboratives i enfocades a processos d'emprenedoria.